Botiflers. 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 Som-hi! Més fort, aquests aplaudiments. Aquí no ressona res, Robert. Hola, botis! Com esteu? Nosaltres ja ho veieu, com uns nens amb sabates noves. Notareu que l'ambient és un xic diferent. Després de fer-nos els Brico Heroes unes quantes setmanes, per fi tenim el nou estudi en marxa a la tercera planta del Centre Obrer. Mireu quina taula, quines cadires, si això gira, mira. No giro, que encara em liarem al mi. Són cortesia de Macmobles Saez, que ens les va deixar a cost. Núria Alba, aquí estarem més amples que viatjant amb tren cap a Lleida, Sí, i fins i tot no fa tan fred, o sigui, fa una mica de fred, però això d'estar més amunt, que ens toqui ara ja el solet, estem bé, no sé, i aquests braços aquí, vull dir, és que estem la mar de la gent molt professional. Exacte, pot entrar a xarxes a veure... Jo crec que podrem publicar una foto l'abans i el després, no? Alguna vegada, algun dia, per veure la diferència, perquè el Verkami es veia la foto de l'abans. Bueno, sí, exacte, el vídeo aquell que vam fer, no? Sí. I les fotos, exacte, que vam penjar al Verkami. Molta gent m'ha preguntat, això és el Centre Obrer? Veient el resultat que vam publicar a l'Instagram i jo, sí. Sí, a mi també m'ho van dir ahir, m'han dit que us heu canviat de local. Hem pujat 2 pisos més i ja està. Sí. Estem a dalt com els bons. Estem a dalt de tot. Ja no podem pujar més. No més. Sí. Som ja a la teulada i millor no tocar-la més. Els de RAC1 estan a la 15a planta del grup Godó, de la Torre Godó, nosaltres a la tercera del Centre Obrer. Ja anem fent. Bueno, escolta, per veure Cervera no cal més plantes tampoc, Des d'aquí es veu... Bones vistes. Es veu tot. Sí, Skyline. Bueno, va, aprofito per dir-vos, botis, que obrim la veda a venir de públic. Si voleu venir a algun programa, ens escriviu per xarxes i nosaltres encantat, que ens mola molt tenir públic. I per això farem el programa al carrer per Sant Jordi! Sí, senyor. El dissabte 23 d'abril, botiflers, podeu fer-nos molt feliços i venir a les 8 de la tarda al carrer Guinedilda. Riurem, tindrem alguna sorpresa pel públic que vingui i prometem fer-vos passar una bona estona. I gratis. Sí, gratis, sobretot això sempre està bé. Bueno, va, que ja queda res per Setmana Santa i això vol dir que s'acosten 2 esdeveniments importants, la Mona i la Passió. I són perfectament compatibles. A mi m'apassiona la Mona, per exemple. Els que sou padrins com jo, fins quan s'ha de regalar la Mona? Deixeu-nos comentaris al YouTube, Twitter, Instagram, va, que estem ansiosos per saber-ho. Núria Alba, vosaltres teniu fillols o què? Jo sí, però ja fa uns anys que no li regalo Mona. Ara ja quasi té 18 anys i va un moment que li vaig deixar de regalar la Mona. És que la Mona me la menjo jo, tio. És que m'encanta. És que em faria mal. Només són 2 setmanes a l'any, és a dir, que aquesta ja compte, i la setmana que ve, i avui encara no he menjat, ahir tampoc, però potser demà ja en menjaré un tros i fins dilluns de Mona i ja està. Llavors, fins l'any que ve no en tornaré a menjar. M'agrada molt. De mantega, Sí. I tu, Alba? Jo no tinc ni fillol ni fillola, però també fan de la Mona, fan incondicional. Fruita o mantega? Mantega. Deixeu-me dir, curiositat, a l'Instagram em surt una publi de Nestlé i em diuen, surt una foto d'una mona i em diuen fes el pastís típic de Pasqua. Jo pensant, però si és una mona. En català? En fi, en castellà. Ah, clar. El pastel típic. Clar. I és el segon any que m'ho trobo, això és curiós. Ostres. Tu, Roger? Jo tinc fillola també i també, bueno, li faig la Mona, però també ara ja té 20 i pico anys i ja no, em sembla que ja haurem de parar. Pots portar a la discoteca, fer un dia de taxi. La Marta. Sí, ja està. Sí. Bueno, quan arriba el dia de Pasqua es divideixen les famílies, estimats oients. Sí, la vostra també. Tothom és feliç fins les postres, quin gran plaer. És a les postres quan algú diu, bueno, la Mona serà de fruita aquest any, no? I l'altre contesta, sí, home, aquest any toca de mantega, tio. I ja la tenim liada. I si hi ha canalla encara pitjor, que si a mi m'agrada més la joguina o la figura del germà o del cosí. Sí.
En fi, que la polèmica que poden arribar a generar unes maleïdes postres. És el millor, la figureta de la Mona, és el que esperen els nens, Sí, no? sí, Cada any sí. hi ha una moda... Això és cada com el any hi ha- Kinder, el huevo Kinder. Sí, Exacte. sí. La Dir que no xocolata, faríem. al Sí. final, el Sí. Kinder, la xocolata que l'envolta és la de menys. La sorpresa de dins és el millor. A veure quan valdrà aquest any la mona, eh? Ara ens diran que la mantega ve el 60% d'Ucraïna i apa, som-hi amb l'inflació, que no decaiga la fiesta. L'altra cita que teniu aquesta setmana, deia, és a la Passió de Cervera. Enguany amb un super cartell per enganxar el públic jove, guinyo, guinyo. Va molt buscat el jovent. I a tot això, un altre any sense passió medieval, que trista que és la cosa. Si s'ha de comprar una nau industrial de 900.000 euros, surten els calés de sota les pedres, però per poder fer la passió medieval no n'hi ha res. I ja acabo. Aquests dies hem tingut bastantes provocacions botifleres. Ja sabeu que la Roja va jugar a l'estadi de Cornellà al Prat. 18 anys després. No podia haver millor escenari que el camp del nostre estimat Espanyol. Allà alguns també criden Jail quan juguen els pericos, Així tot queda a casa. Molt públic era semblant, potser. Sí, és possible. I una altra provocació botiflera, la visita de Nostra Majestat Felipe VI a l'alimentària de Barcelona. Sí. Jo me l'imagino anant a l'estand del Pastoret a demanar-los que facin la crema catalana, que la facin espanyola. I segur que al de Nestlé tenien unes capses preparades de Borbones Caja Roja per obsequiar-lo en la seva visita també. Bueno, va, després d'aquests acudits tan dolents, la fotografia de grup amb el monarca i el nostre presi aragonès, costat per costat, no sé si la vau veure, semblava una caricatura dels mismíssims germans Dalton, amb la diferència que la monarquia espanyola, faci el que faci, mai acabarà entre reixes. Benvinguts, això és Botiflers. Doncs sí, avui d'estreno el nostre estudi. Ens torna a tocar donar les gràcies a tots els mecenes que vau col·laborar amb el Verkami. Avui ja podeu acabar de veure amb què ens hem gastat els nostres calerons, per fi, ha costat d'arribar fins aquí. Gràcies de debò per confiar en un projecte com aquest. I parlant de Verkamis, avui us en presentarem un de molt potent, té molt bona pinta. Remenarem una mica al Twitter a veure què hi trobem i atenció, estrenem sala i estrenem secció. Com que aquests dies es parla tant de lo car que està el gasoil, ja ho sabeu, doncs hem pensat que parlar una estona de cotxes seria divertit. No us ho perdeu. Avui amb cadires d'oficina, ja ho veieu aquí, i braços de micros, en moviment i tot, nous, de trinca. És molt de tertulià, Sí. I fins i tot pots posar així I portes el micro cap a tu i comentar des d'aquí i Aquí no tenim aturador ja, Doncs bé, tenim el Roger, que està preocupat pels nens i els joves que no es volen treure la mascareta. Sí, es veu que hi ha estudis i que els nens se senten més segurs amb la mascareta, saps? Confirmadíssim. I és un problema molt greu, aquest. Sí. Crec que més nenes que nens. Sí. Almenys per lo que jo estic veient. Sí. Sí. Després tenim el Robert, que s'està fent pessics des de les 5 de la tarda, perquè encara no es creu que estiguem gravant des d'aquí. Ara el veiem, a través del vidre com es pessigue. Després la Núria, que encara no es creu que el més destacat de la Fira Alimentària de Barcelona d'ahir fos la presentació d'una truita de patates en llauna. Espera, la truita de patates aquesta dure un any. Un any de caducitat. Un any. Uau. Què dius? Deu estar feta a mou? Suposo que no, perquè com pot durar un any? Un any. Supernatural. Sí. Deu ser aquell producte que és similar a l'ou, no? Que fan servir a diversos llocs però que no és ou. Huevina, es diu? Això. Huevina, en català no sé com es diu això. No ho sé. Un any no. A un any, si tu deixes un ou T'ho he allà fet, imaginat, saps? surt la gallina. Sí, surt la gallina al cap d'un any, arribes allà i... No sé. Després, a la fira també teníem una impressora 3D per fer entrecots. Sí? Això no ho he vist. No sé. Però és bo, Vaig sentir a la ràdio que ho comentaven. Entrecots de carn o ja no són ni de carn? No ho sé, entrecots, parlant d'entrecots. Em va flipar lo de la impressora 3D. Sí. Brutal. Menjar? I filets de salmó de carn sintètica. Sí. I ja no estic sorpresa. I te'n diré un altre, potser tampoc és gaire novetat, un robot cambrer. Hi havia un robot que feia de cambrer. Aquest ja havia sortit, Aquest ja havia sortit per la tele, sí. Que en no sé quants minuts servia 400 plats. Bueno, Sí, anem avançant.
I després l'Alba jo mateixa, que ja desitjo, abans que parlàvem de mones, doncs jo ja desitjo un dia d'aquests berenar un bon tall de mona. De mantega. Comencem. Booty shaking, you know your head has no right to say no. Tonight it's ready, set, go. Baby, can you move it on the rhythm so we can? Avui us portem... Avui hem fitxat el Marc Gilabert, és de Verdú i és planxista, pintor i mecànic. Porta 20 anys treballant en el gremi de la reparació de turismes, tot i que si li preguntem al seu fill a què es dedica el seu pare, segurament ens dirà que és arreglador. El Marc és el petit de 3 germans i va heretar moltes joguines trencades i segurament d'aquí li ve aquesta afició de reparar-ho tot. Al tanto, que tant ens pot arreglar un Porsche de 100.000 euros com Roger, com un paraigües, un Porsche, com un paraigües que ni obre ni tanque. Doncs bé, no l'hem trucat perquè ens vingui a arreglar res, de moment tenim el xiringuito que s'aguante i bueno, ha flipat bastant quan ha vist l'edifici el Marc, també s'ha de dir això. Sinó que avui ens vindrà a parlar de cotxes, sí? Que d'això en sap un munt. Marc, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, bé? Què tal, Marc? Marc, aquí el primer convidat al nou estudi. Sí. De fet, ho vam decidir diumenge quan vam començar ja a veure tot això acabat. Pressions del Robert. Pressions externes, sí, i llavors ens va dir, dimarts fem el programa aquí. Llavors, vinga, doncs els que vinguin avui, doncs d'estreno. Marc, Falta una alfombra roja. Sí, hi ha pastes de benvinguda, hem tallat la cinta catalana abans d'entrar, no ho heu vist, ho hem fet, i després potser ja acaba. Marc, què ens portes, va? Bé, doncs he vingut per explicar així amb clau d'humor i una miqueta per sobre pues, les marques dels cotxes i els propietaris que els tenen, així com fent allò que no s'ha de fer mai. Una etiqueta? Etiqueta, no? correcte. Etiquetar? Però sense fer-hi sensibilitats, eh? No volem que la gent s'enfadi. Volem és riure. Clar, ja està, sí. Vinga, va, gas. Tirarem de tòpics, potser, Sí, no? vols començar de tòpics? Començarem per la marca Alfa Romeo, Som-hi, Alfa Romeo, va. arxiconeguda. Acostumen a ser els propietaris persones friquis, però friquis, bastant friquis, que posen la imatge esportiva del cotxe per davant de les prestacions i la qualitat del producte. Ells són un tipus de gent que pues, valoren l'estètica, bàsicament. Vale. Molt bé. Al O sigui, final de la no secció veurem direm- baixar ningú amb xandall, d'un Alfa Romeo, no. No. Cuiden la imatge. Amb un traje del Zara, però aniran No conec trajeados. ningú, amb un Alfa Romeo, jo no... Jo tampoc. Algú sí. No tire massa per aquí. No se'n veuen masses, no. Després direm la marca dels nostres cotxes i a veure si encaixa amb tot això. Segurament sí que coneixes algú que té un Mini. Sí. Ui, amb el Mini acostumen a ser gent pija. Sí, Pija o que vol aparentar ser pija, i és un cotxe de dones, el Mini, no? habitualment. Una mica, O sí. de nois poc definits. Poc definits. Aquí tirant de prejudicis a saco, Sí, però ja hem sí, dit que total. anàvem Així avui. s'aplaude molt. Anem a derrapar. Sí. Anem a derrapar. forts, avui anem forts. No us importa pagar més diners a aquesta gent que es compren un Mini Per tenir un tapacubos allà, si a un cotxe. canvi tenen un producte cool. Claro. Sí. I, Cool i curt, perquè Sí, petit. fem molt petitot allò, Sí. una capseta. És una capsa. Crec que és 4 places. Sí. Petit. I això va associat al propietari, és no un inepte, no li direm inepte, però Hòstia, aquí va fort. No, vull dir, no sap ni mirar el nivell de l'oli. O sigui, Bueno, això ja deu anar que li miris tu, per exemple, no? I És això un, ja m'ho producte, mirarà. és un producte molt cool i no has de perdre el temps. Anem a lluir cotxe i ja està. I com Clar. funcioni el cotxe i el que vagi... Quan s'acabi igual. l'oli, doncs en canvi de cotxe. En canvi de ja cotxe ja està, està. En lloc de canviar Sí. l'oli. Sí. Més marques, Vinga, va. va. Jo conec una noia que tenia un Mini i que es va quedar sense gasolina. Ni la gasolina, és que me la carregué mon pare. No Però es va devia saber quedar... ni el forat, no?, per posar... Es va quedar sense gasolina, sort que passava la poli per allà i com que era una noia guapa,
pues la van acompanyar a buscar una llauna de gasoil, una garrafa, diguem, va Mare carregar, tal. Si haguéssim sigut tu o jo, ens haguéssim fotut una multa que ja ho hauries. Ostres, demanar a la policia que t'ajudi a posar gasolina? És que això és multa, No et pots quedar sense gasolina. Però és multa i és de jutjat de guàrdia. També. Bueno, a part de... És que, Sí, clar, sí. tio. Hòstia. Bueno, va, ja està. Més. Continuem per la marca Fiat, Vinga, Fiat. que Italiana? aquí llançarem una llança a favor de Fiat, que, o sigui, en principi els propietaris dels Fiats són gent sense por al taller. O sigui, són gent antisistema, que amb ells ningú els va recomanar que es compressin un Fiat, però ells allí, a comprar-se el Fiat. També et diré que el mercat de l'autocaravana, no sé si el coneixeu. No gaire. O sigui, encara no. la tractora que tu comences a fabricar una autocaravana, durant molts anys, Fiat ha sigut el principal fabricant de xassis cabina, que és el que després, a posterior, fan l'autocaravana. O sigui, el que seria turismes, oblideu-vos-en, però més rotllo industrial, doncs Aquest sí. sembla que sí. Aquest sí, Aquí Bueno, Fiat he de trencar una llança a favor seu. De fet, Fiat no és els propietaris de Ferrari? Bueno, Fiat? és el grup. Sí, no? O sigui, per fer Ferraris han de vendre molts Fiats, no? Correcte. Perquè de Ferraris no n'hi ha gaires. Vull dir, no Cada s'aguanta. Ferrari que venen són uns quants són Fiats, no? milers i milers de Però Fiats. el marge d'un Ferrari no és el mateix que d'un Fiat, segurament. Vinga, va, més. Vinga, va, tenim també el Seat, que és un cotxe de la terra popular. Hi ha molts. Hem dit que no ho diria. Ah, no? Merda, ja ens hem destapat. Quin model? Quin model? Tu diguis, sense Diré que filtres. és un tipus de propietari intel·ligent. Sí, perquè no pretén aparentar res. Ell es compra un cotxe, que sap que és el mateix que un Volkswagen, que un Audi, però amb ell pagar més no li va. Sap que té el mateix producte i simplement més barat, més assequible. I recanvis més barats, també, Sí, tot sí, més tot barat. correcte. Encaixo. Jo Encaixo també, aquí, jo jo. també, sí. Aquesta vegada l'ha encertat? Sí, crec que sí. Sí. Fa molts anys que el tinc. Molt bé. I no ha passat censura, aquest document, volem deixar-ho clar. No. És veritat. A veure. No, ha vingut... Sí. Que bé. Vinga, Molt bé. Tenim també, per exemple, els Hyundai Kia, que van junts, no, van donats de la mà, és el mateix origen, coreà, que són persones senzilles, que interposen la senzillesa per davant de la imatge a demostrar fora a la gent. O sigui, ells es compren una cosa que funcioni, deixant a part la imatge i tot lo demés. L'estima que l'anunci el fa el Rafa Nadal, no?, de Kia. No? Sí. Que sí? Sí, Rafa sí. Nadal, l'anunci... The Power of Surprise, no? Què diu al final? Kia. Jo què sé, 7 anys de garantia, 7 no anys sé, de garantia, no sé què diu, no? Algo Ara, així. ara em Però confonc sí. amb un altre. Rafa Nadal, és cert, fa els anuncis del Kia. Kia, sí. És un dels seus principals patrocinadors, sempre en parla. Sempre que té ocasió amb alguna roda de premsa, cole És veritat. la cunya. Fa anys que van donats de la mà. Sí, fa molts anys. De fet, ja té les celles ja una mica de coreano, no? No? Quan fa l'anunci del Kia, sí, té les celles com el Rafa aquelles Nadal, té les cares celles que fa, així. sí, fa una Està cara. enfadat sempre. Tants anys Sí, amb així Kia, és. tants anys amb Kia. Seguim. Vinga, va. Tenim la marca Skoda. Sí, Coneixeu? sí, també és del mateix grup Volkswagen, no? Grup Volkswagen. És la típica persona calzonazos. Hòstia, sort que no tinc una escola. Ah, és que el Marc no és d'aquí Cervera. Va, vinc aquí, no? Vinga, rajar aquí. Bueno, recordo que això és amb clau d'humor, eh? Tot. Sí. Bé, i és pare de família, a més. I que no mana ni a casa ni a la feina. Joder, Però té tot el pack. Sort que aquí sí que me'n recordo bé de l'eslògan, no? És Simply Clever, que vol dir simplement intel·ligent, no? És com sort que l'eslògan és aquest, perquè el que és el propietari... Ah, doncs també encaixa el que diu ell, molt bé. i al final es compra aquest vehicle perquè passa de pagar més per tenir el mateix producte que els seguidors de marques i de modes com Audi, Volkswagen i Seat. Clar. Sí. Per això Marca. l'anunci fa referència Claro. a la intel·ligència. Claro. Sí, també són intel·ligents. Calzonazos, però intel·ligents. Exacte, Sí. exacte. Sí. Són dues coses que poden anar juntes. Sí. Sí. I ja per acabar, avui jo crec que n'hi ha prou. Sí. La marca Lancia, coneixeu?
Hosti, Dacia, jo coneixia. Dacia no. Lancia. Ai, Lancia. no, Lancia. Ni idea. Lancia crec que actualment té pocs models a la venda, si no és que ja no en té. I eren per gent simplement sense pel taller. O sigui, dius, aquest noi deu tindre algun conegut allí al taller, perquè si no, no et compres aquell cotxe. Ostres, jo pensava que parlaries de Mercedes. És allò Mercedes. Ah, Mercedes. Ai, sí. No, pensava que amb aquesta marca, quan s'espatlla ja directament... Bueno, abans, tu te'l compres, no, abans que s'espatlli, tu te'l compres, el portes al mecànic, li enxufen la màquina aquella i ja pite per tot arreu, allò, saps? Tot va malament, no? Sí. I no sé, Mercedes? Sí. Mercedes, L'associem pues, amb una classe de gent? Sí, Mercedes és o sigui, tu compres un Mercedes, el que vols és marcar un estatus, una classe social. Sí. Són aquest tipus de gent que pues, quan aparquen el cotxe i van caminant, es pengen la clau per fora de la butxaca perquè es vegui el clauer, Un clàssic. la insígnia, Sí, l'estrella Mercedes, Sí. que es vegui. No van amb abric llarg, per si de cas es No. tapés el clauer, saps? Sí, És allò. I encara es fa lo d'arrencar el logo de Mercedes dels cotxes? No, ja... O és molt de pel·lícula, Ha passat, això? ha passat. O això es feia Això és molt... molt- Això és molt tenia dels Veus? 90. Això es feia molts 90, anava a dir això. Sí. Però de fet ara ja no el porten, No el no? porten, Els cotxes sobresortint com correcte. abans. Ara porten integrat a la calandra i llavors ja no es pot arrencar. Això era moda, El que arrencar-ho. passa que a dia d'avui no aniràs amb un emblema de 30 centímetres a la butxaca. No, allò era més petit, era més portable, no? Sí, Tu en eren tenies? aquells petitets, sí. A Guissona ho fèieu, això? Sí, també ho feien. I tu penjaves el clauer i tu... No, jo ho tenia a la l'habitació, al suro de l'habitació on guardes tots els premis, Recops. diguem, saps? Pues allà. El cotxe que no tindré mai, allà. L'he arrencat jo. Molt bé, Marc, doncs superbé, has fet una fotografia Sí. aquí de totes les marques, Ostres. bueno, d'algunes marques importants. Han dit la vostra, sí? Sí, la meva Bueno, no. la seva no. Jo tinc un cotxe elèctric. Ui. Vas amb l'escàner dels cotxes No, el elèctrics? cotxe elèctric És un Renault. Què penses, Marc, dels considero cotxes que és el Un futur. Renault. És el futur. Un Renault. Un Renault que Nadal. que va arrastrant el Que cotxe. dolent, Roger. Què has dit, Renault? Has dit Renault? Renault. Ostres, jo... Jo això no ho he dit. Jo sempre he dit el Renault. Renault. O Renault. Renault. Bueno, ara quedarem No, no, molt... molt francesat, o sigui, molt clar, bé, molt bé. francesat. És francès, Sí, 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 Renault, sí. no? Renault. Jo dic Renault. Ostres, jo dic el Renault. Sí. Què, Marc? Cotxes elèctrics, sí o no? Sí, és l'alternativa, és el futur. El cotxe elèctric pues, ha vingut per quedar-se. El que passa que actualment components, fabricants, la cosa està complicada. Però de la llum. També. Ha vingut per quedar-se en un mal moment, també. Bueno, Ha i vingut les bateries, que les bateries tenen data de caducitat. I S'han de canviar. el preu de la fabricació, que no ens oblidem, que és molt car. Bueno, I què en fas d'aquestes bateries? Si ara ja estan pujant la taxa d'escombraries perquè hi ha residus que costen més de reciclar, diguem, què passarà amb totes aquestes bateries? Haurem de ficar cementiris de bateries allà amb els ninxos. Bueno, segurament al final acabaran intentant pues, reciclar-les. Destruir i tornar a fabricar. De fet, hi ha molts problemes amb les bateries en general dels mòbils, no? Que van a parar a contenidors, que els enviem a l'altra punta del món, perquè ens surt més barat desfer-nos d'elles, no? Vull dir que sí que és un problema sèrio. No sabem què fem. Molt bé, Marc. Doncs escolta, un altre dia potser et truquem per fer alguna altra Sí. classificació. Sí, sí. Un altre Molt guai. rànquing. Queden moltes Ens- marques, no, ens, encara? Ens ha Sí, agradat el molt. mercat és gran. I a part dels cotxes se'n pot parlar molt. Sí. No només de marques i gent que condueix aquests cotxes com és aquesta gent, sinó podem parlar. A vegades obres el cotxe d'algú i veus com és, no? Veus Hi ha vida, l'interior, hi ha a vida, l'interior. veus Sí. l'interior i dius, molt bé, és un fer una reflex. descripció, és un reflex, no? També, el cotxe a vegades és un reflex de la persona de la persona propietària. Gràcies, Marc, molt bé. Moltes Un altre gràcies, molt dia. interessant. Merci, Gràcies. molt bé. Moltes gràcies i enhorabona per l'estudi que us ha quedat. Sí, Gràcies. estem molt contents. Molt bé, merci. Merci. Adéu. She got a body like an hourglass, but I can give it to you all the time. She got a booty like a Cadillac. Twitter Crema. You into overdrive. Oh. Been waiting for that
Doncs recuperem aquesta secció per recordar el món incendiari, hostil i, cal reconèixer-ho, addictiu, per què no dir-ho, que representa Twitter. Bueno, Així? ara saps que ha entrat l'Elon Musk a l'accionariat de Twitter. Ah, sí? Ha comprat i és l'accionista majoritari, em sembla. No ho sabia. I ara hi haurà canvis, Twitter. Sí, Com quins? Bueno, ell sempre s'ha queixat de la llibertat d'expressió de Twitter, que censura massa Twitter. Llavors, és probable que tornem a veure Donald Trump a Twitter i ell, de fet, és pro-Trump, que va ser un dels que va incentivar que la gent anés al Capitoli, a l'assalt del Capitoli i tot això. Uf. Així que estarem atents, exacte. Sí. Potser canviarà Hi haurà canvis. l'ocellet, el canviarà per un àguila. buitre. Un àguila. Sí, ara pensava en un animal, en una au, una mica més... Pot ser, a veure. Va, que comenci la festa. Ja feia temps que veiem la llum al final del túnel. Us llegeixo el tuit perquè ara segurament no sabreu de què us estic parlant. M'ho imagino. Tuit d'Andreu Ginola diu: el túnel de Glòries ha durat anys, ha sortit caríssim i no ha facilitat l'accés enlloc, exactament com qualsevol carrera universitària. Que comparació. Heu sentit a parlar, no?, del túnel, ahir, Sí. que ara ja està funcionant en els dos sentits. Doncs bé, després de 7 anys d'obres i una despesa de 192 milions d'euros, els túnels de Glòries, d'entrada i sortida de Barcelona per la part de Besòs, que diguem, Gran Via. ja estan oberts. Lluny de facilitar la vida a la pobra gent que segurament no agafa el transport públic perquè ha de fer 1000 combinacions de bus, o la gent del Maresme que no vol agafar el tren per si comença un temporal i es queden allò, van a parar al mig del mar, no? Perquè ja sabem, aquella línia costanera del tren, allò és per posar-se les mans al cap. Però bé, això, lluny de facilitar la vida, resulta que el temps d'entrada a Barcelona s'ha duplicat. Si abans tardaves 20 minuts, doncs ara són 40. Precisament ara, no?, que la gasolina i el gasoil surten tan bé de preu i tot doncs, aquests dies s'està bloquejant gràcies o per culpa d'un semàfor que hi ha abans del túnel que està coordinat amb el que hi ha a la sortida i que precisament es vol evitar que no hi hagi retencions a dins. I el més esperpèntic és que des de l'Ajuntament de Barcelona pot ser que hi diguessin que la gent eviti passar per allà entre les 7 i els 2:45 del matí. Ho van dir, sí. A veure, Sí. però quina hora va la gent a treballar? Bueno, és que el que hi ha darrere d'aquesta obra és precisament que sigui més difícil entrar en cotxe a Barcelona. O sigui, ja no es busca facilitar la circulació i poder Tot el contrari. engrandir. Sí, el que busquen és fer un embut, Sí. perquè hi entrin menys cotxes. I per tant, transport públic, no? Exacte, sí, però això s'ha d'anar acompanyat de mesures per mesures millorar de el transport públic. No pot I ser no. que tardis 1 hora i mitja per arribar al Vallès. Quants anys ha durat això? 7 anys. Doncs ara 7 anys més per millorar tota la part de transport públic. Aquests dies l'Ajuntament ja està instant a la gent, no?, a agafar el transport públic, però clar, això ha d'anar acompanyat de més transport públic o més bones condicions, perquè és això, si algú ha d'agafar 3 autobusos diferents, doncs jo entenc que agafi el cotxe. Clar, és un percal. Clar. O si ha d'agafar depèn quin tren de la Renfe, en fi. El tema de semàfors, ja sabem que aquí a Cervera els volem treure, no? No funcionen. El túnel aquest de Glòries no funciona. El tema de semàfors, doncs, aquí ja sabem que no funcionen, llavors per això ens faran aquesta gran rotonda a la zona dels semàfors. Aquí som de rotondes. Així que podem convidar la Colau a venir quan estigui Com l'obra vulgui, feta. i tant. Us porto un bri d'esperança i sobretot els hi porto els apocalíptics de la llengua catalana. Us llegeixo el tuit, perquè a mi, quan el vaig veure, em vaig sentir molt identificada. És de l'Eloi Vellès i diu: el Barça i el Joan Laporta aconseguint que Spotify estigui en català. El Barça fent política lingüística. Per això, encara que no m'agradi el futbol, crec que era molt important que el Laporta tornés a ser president del Barça. I és que vaig veure el tuit i vaig pensar que soc jo literal. Ja sabeu que el diumenge es va celebrar l'Assemblea General Extraordinària del Barça i es va decidir que per una majoria aclaparadora que es comptaria amb Spotify com a nou patrocinador del Barça.
amb la condició que la plataforma incorporés la versió en català, no? I doncs jo dic, sí senyor, o sigui, jugada mestra, no? D'això se'n diu saber negociar, al final forma part d'això, i jo tampoc no sóc futbolera, no sóc del Barça, però penso que la Porta sí que en aquest sentit és una persona potent, no? Què en penseu? Sí, és una bona mesura. Evidentment té més sentit, diguem, que Spotify estigui en català si està ficant la millonada per promocionar un club El Barça. que parli en català 100%. Els jugadors no gaire, però el club sí. Sí. Bueno, de fet, això ja fa temps que es deia, no? Tampoc ho he seguit gaire, i em penso que la Porta és un tio que el que se li fot al cap ho acaba fent. Sí, ha fotut fora el director Per això de la Porta. del general del club. Sí. És un tio que no li mola que li portin massa al contrari, em sembla. Sí? Doncs, de totes formes, després d'aquest optimisme per contenir una mica l'emoció i per tenir allò al cap fred, que som catalans, us porto sobre el mateix tema un tuit del Manel Vidal que diu així: per fi tindrem els menús en català per poder reproduir cançons i podcasts en castellà. No? Que ve dir que segurament al final això no canviarà certs comportaments o certs prejudicis, però de totes formes continua sent molt positiu doncs, que una plataforma estigui també incorpori una nova llengua, no? En aquest cas el català. Molt bé. Dic mentida, no el va fer fora, el va convidar a marxar, diguem. Llavors ell va marxar al director general perquè hi havia discrepàncies precisament amb el patrocini aquest. La Porta volia Spotify i el director general, no me'n recordo del nom, Ferran Reverte, em sembla que es diu, ara no ho sé, exacte. YouTube? No, ell volia una criptomoneda. M'imagino que hauria haver comprat moltes criptos i li ha fotut en l'aire la jugada mestra. No ho sé, això és collita pròpia, però sí. Doncs bé, passem a un altre tema. Tuit número 3, ara anem una mica més a prop i parlem d'un canvi que s'ha fet a l'edifici del Consell Comarcal de la Segarra i us llegeixo el tuit. Diu: avui, 31 de març, dia per la visibilitat trans, al Consell Comarcal actuem. Senyalització no binària als lavabos UVC per fer-los més inclusius. Llavors hi ha un enllaç amb una notícia i a la imatge es veuen 3 cartells i veiem un cartell on hi ha la senyalització als lavabos, la típica figura de l'home, la de la dona i la figura d'una persona no binària, és a dir, mig home, mig dona, diguem, en termes visuals del senyal. Després hi ha un altre senyal que incorpora aquestes 3 figures i una cadira de rodes representa per les persones amb mobilitat reduïda i un nadó, i després una altra només amb la cadira de rodes. Els cartells, hi podem veure això que us he pogut descriure, si aneu al seu Twitter ho veureu millor perquè és complicat a vegades posar en paraules certes coses visuals. Doncs bé, el canvi és veritat que es va fer precisament el dia de la visibilitat trans, perquè potser es buscava més aviat això, no? La visibilitat. Perquè no sé si a nivell de comoditat per les persones no binàries això està canviant alguna cosa. És a dir, estàs canviant el fora dels lavabos, no la part exterior, el símbol, però el que és l'interior no sé si una persona no binària sentirà còmoda, perquè al final està compartint els lavabos amb persones binàries. És a dir, que no sé si és Per tant, política d'aparador. És un sol lavabo? Entenc que sí. És un sol lavabo. Sí. És un sol lavabo? Entenc que sí. Jo també ho entenc així. Sí, el que passa que tenen uns lavabos doncs, on també en poden fer ús persones amb mobilitat reduïda, on hi ha un canviador per nens. No? Sí. Llavors, volia fer referència a la Universitat Pompeu Fabra perquè de fa uns anys va incorporar un lavabo especialment per persones no binàries, que li van posar lavabo inclusiu, és a dir, mantenint certs lavabos per persones binàries o els lavabos d'homes i els de dones van incorporar... Un tercer lavabo. Exacte, que el van anomenar lavabo inclusiu. Llavors, jo penso que en aquest sentit sí que estàs afavorint certa comoditat que potser a vegades les persones no binàries els costa tenir-la perquè potser no senten del tot homes, per tant no aniran al lavabo d'homes, o potser no sentiran del tot dones i els costarà fer el pas en el lavabo de les dones. Per tant, considero que és positiu que hi hagi un lavabo inclusiu. El que passa que canviar simplement el cartell, no sé si llavors, o sigui, estàs visibilitzant, però estàs fent més còmoda la vida d'aquestes persones.
Bueno, li han tret un tros de faldilla. Sí, per això parlo de política d'aparador. Clar, jo sóc una persona binària. L'han tallat amb un cúter. Li han tallat amb un cúter. Sí. Faldilla. Jo sóc una persona binària, llavors no sé fins a quin punt estic també capacitada o puc parlar d'això, però a mi el que em sembla des de fora és que no sé si les persones no binàries es sentiran bé amb aquest canvi, que no sigui al final només això, política d'aparador i ja està. Bueno, una mica ens tenen en compte, no? Que és una mica el que també a la fi, no? Ens tenen en compte. Les maneres com han sigut, bueno, han utilitzat no, la silueta d'home, la silueta de dona i per nosaltres doncs, ens han retallat la faldilla. Al final és tirar de les figures tradicionals, no? De les dones amb I faldilla. les han tunejat una mica. Bueno, jo penso que es poden sentir doncs això, no? Ostres, ens tenen en compte, I no? no pensa- I altres llocs no. No penseu que llavors faríem el mateix posant serveis? I ja està, sense tants dibuixos, sí. Sí. Penso que sí, potser és més fàcil. eliminem, ens estalviem els estereotips, que al final aquests símbols del lavabo són faldilles estereotips. i no faldilles. I posem és més fàcil. serveis, i ja està. i per tothom, i si hem de dir doncs, els serveis habilitats per persones amb mobilitat reduïda, on hi hagi canviador, doncs això sí, ho indiquem, I ja però... està. No ho sé. Jo us volia explicar que l'any passat vaig estar treballant en un centre on precisament un alumne trans va promoure que els lavabos fossin per tothom. Llavors, Em pensava que deies un per ell. No. Van eliminar, diguem, lavabo de noies i tothom, tots anaven a tots. No hi havia problemes, que a vegades podem pensar potser aquí passaran coses o conflictes, no n'hi havia, vull dir que un canvi penso positiu i al final és això, sense símbols, sense marques, simplement tu podies anar on volies i ja està. I un dia, ara no, però un dia podem parlar dels símbols per identificar lavabos d'homes i lavabos de dones en llocs com Sí, restaurants. els restaurants, que són així una mica més pericolosos. Que sí, un no bigoti saps massa... i un bolso. Sí, que sí, la sabata de taló. Això, bigoti i sabata de taló. Sí. I mira, precisament he buscat aquí una imatge perquè la Bel Olit, que us sona, no? L'escriptora... Sí, que va venir al cinema de Boira, també. Exacte. Precisament avui ha posat una imatge on hi posa doncs, gender neutral toilet, és a dir, el que seria un lavabo inclusiu, no? És a dir, no un lavabo per tothom, sinó un lavabo de gènere neutral. I diu, algun dia tots els lavabos hi dirà lavabo i no t'hauràs de fer preguntes existencials abans d'entrar-hi, mentre estan molt a favor de tenir-ne com aquests a tot arreu. M'ha fet gràcia que fos precisament avui que ha dit Pues jo no hi això. estic d'acord, perquè quan vaig als concerts, si m'he d'esperar que totes les ties pixin, allà, pues no em dóna la gana. Ha de ser un de tios i un de ties, que si no, després allà fots unes cues quilomètriques, No, tu. és posar-ne més i ja està, no? Sí, Se'n posen sí. més i ja està. És una broma, és una broma. No. Tema lavabos donem molt joc. Dóna joc. Se'n pot parlar. Sí, i la senyalització de lavabos, com Ostres. dèiem ara, dóna Ostres, joc. una corda cap amunt, corda cap avall, dius, a veure, què és això, tio? Sí. N'hi ha que jo què sé, entro aquí, no sé què soc. Està buit, cliqui, no? Vinga, Què va. soc? No sé què soc, amb aquests dibuixos, tio. Expliqueu-vos millor, no? Sí. Molt bé. Què I més, quart i últim tuit. Doncs és l'últim tuit amb una sorpresa incorporada. I mireu, us porto el diari digital gastronòmic Badegús. Ahir va anunciar que Torrons Vicenç treu al mercat un torró de dònuts. Hòstia. El que em falta, per veure, ja, això és... Després del torró de pa amb oli i xocolat, el Comem de el gin tònic, el de mojito, el de pastís tatín, cervesa, vi... Va, i ara foten aquí el torró de dònuts. Llavors, davant tal notícia, us vull anunciar que ahir em vaig posar en contacte amb Torrons Vicenç i vaig demanar torrons per fer un tast botifler. Pues jo no ho penso. I el forat jo o no? penso I el provar. forat? A la imatge, A la imatge no es vol forat. Home, pues llavors A no la és imatge és dònut. un torró Rodó? una mica estrany. Rodó. Sí. Forma rodona. Com si fossin diversos dònuts per la meitat. Donetes. posats així. A la imatge és de donetes, eh? Sí. Doncs res, aquesta era la sorpresa. Crec que el Roger no hi està gaire d'acord. A mi, a veure, això és Una dels... combinació heavy, Els torrons ja són prou enfarfalaguen ja, saps? Pues, si a sobre són de dònuts, veus, venga, més sucre, no?
Pobra canalla, això és millor que no ho begui cap nen, Això és més d'adults, això. Ostres, Déu-n'hi-dos. No podríem fer una mica més sa, el torró? Molt potent. Torró de tofu. De tofu, sí. Torró de seitan, tio. Una Torró de cosa així. seitan. Torró d'alvocat, segur que hi és, No ho sé, segur que hi és. En tenen molts. Molt bé, Alba. Bueno, a veure si el pròxim dia, en lloc de tenir aquí pizzas, tindrem dònuts. A veure. Torró de dònuts. Molt bé, Alba. Doncs res, deixem aquí Twitter. Molt bé, sí, que cremi una mica més. El convidat. Avui tenim un dels grups de percussió de Cervera a l'estudi. Campions del concurs de percussió de Barcelona. Han actuat per tot Catalunya, PortAventura, Festes d'Altura, Aquelarre, Fira de la Mediterrània, Fira Tàrrega, a les Espanyes, Semana Grande, Monegros i fins i tot per Europa, com el Siget Festival, Festival Anna de Zenica, Festejades de Gruixant o el Feni Festival. Molt internacionals, però també locals. Vaig estar tentat d'iniciar l'entrevista amb els goigs de Sant Magí, que és el crit de guerra que fa servir Sound DSK abans de començar les actuacions. No és que ara ens haguem tornat fans de l'aigua de la Brufaganya, Sort que al final he tingut pietat i he volgut arrencar amb els colossals Monobloco, que és un dels referents musicals de Sound DSK, com ha quedat palès amb aquest Emorió, Fa 5 anys, al 2017, podem dir que el que fins llavors era una entitat més es va convertir en l'actual companyia d'espectacles de percussió, presentant el que era la seva primera producció pròpia, Emorió, a Fira Tàrrega. Me'n recordo bé perquè aquell any ens van quedar sense Carnaval DSK. Però hem vingut aquí per parlar del grup i del seu proper espectacle, Suma. Per això tenim a l'estudi, com molt he dit això, el Genís Ferran, director artístic de la companyia, i a la Núria Polido, que és percuta i responsable de comunicació, Sí, no? sí, Més o menys. bona tarda. Bona tarda, com esteu? Heu vingut amb baquetes, sense baquetes? Avui sense. Sense, avui venim a parlar. Pat de paisano. Entrem en matèria. Suma, un nom molt matemàtic. Com és que vau decidir posar-li aquest nom al nou espectacle? Bueno, moltes raons, la veritat. Sound DSK té com un concepte, com un tema que li agrada parlar amb els seus espectacles, que és bastant recurrent als seus espectacles, el tema de la comunitat i el compartir i trobar-nos al carrer, no? O sigui, una batucada és un gran grup o eina de reivindicar els carrers, de xafar carrers, de trobar-se, de celebrar-los, i per tant va molt lligat amb aquesta reivindicació de l'espai públic com a lloc de trobada i no només com a espai de pas. I Suma doncs, parla d'això, de sumar, de parlar, de construir, d'anar més, també venim d'un temps on encara aquest concepte ha agafat més força, no? Entre pandèmies, discursos d'odi cada cop més extremats. Tot això ens ressona molt, ens afecta molt, i si hi ha un tema que ens agradava, ara encara més, perquè ens entenguem, no? Ara encara volem parlar més de que necessitem mirar-nos als ulls, trobar-nos al carrer. I això és el que volem fer amb aquest espectacle. Perquè, Genís, aquest és el tercer espectacle que dirigeixes, no? O quart? Sound, diguem, a Sound DSK, A la part de Sound, moltes més coses, però avui dia Sound... Sí, amb Sound DSK és el tercer que dirigeixo i aquest és el que potser diríem que més dirigeixo, perquè cada un ha tingut un procés de creació diferent. Per exemple, Posse va començar amb una creació col·lectiva, que això és tots quedem al local i a veure què fem. I aquest, en canvi, sí que ha sigut un encàrrec que valoro molt per part de Sound, de més confiança, de carta blanca, Genís Tiramilles. I com aquí hi ha una comunicació constant amb el grup, no? Els temes de què parlar, tot això sempre neix des del grup, i a partir d'aquí doncs anem construint. Cap a on ha anat evolucionant Sound des de Morió, no? Perquè han passat molts anys ja i vull dir, són 5 anys. Ha passat una borrada de coses en 5 anys. Jo abans de Morió ja era fan absolut de Sound DSK, perquè jo també tenia la meva historial de batucada, de batuquero, soc membre fundador de Bat Batuca de Tàrrega, i ja portàvem anys batallant per allà, i clar, de cop Sound DSK era com en qui mirar, en qui seguir, en qui conèixer, no? Referent, no? Referent total. I llavors jo era molt fan ja de Sound DSK. Només em faltava, doncs, conèixer-el, ser amic, i per tant poder tindre el privilegi en aquell moment de portar-los les aigües als bolos. I d'allà fins ara, clar,
Sí, que era una cosa com superguai, saps? Era com, Jo sento això i penso, què diu? Quina putada, no? Quina borrada, clar. No, però clar, era guai perquè podia passar un dia amb vosaltres, saps? I això era algo xulo, podia veure els intrínculis i aquestes coses, no? I això era guai. I des d'allà fins aquí han passat moltes coses, no? El primer que jo crec que és com a ressaltar és el concepte de batucada, no? Perquè si ja quan jo era fan de Son de Secà, jo era fan d'algo que era més que una batucada. I aquest concepte és una que s'ha anat estirant del fil, perquè ens entenguem. S'ha anat estirant d'aquí fins que ara convivim amb dos mons antagònics. La batucada pura, amb espectacles com Sabor, i Emorio fins i tot, que és bastant batucada, tot i que té altres elements, no? Sí. I d'altres que no tenen res de batucada, com Suma. Suma ja sé que no té res de batucada. Potser ja cavalgava entre una cosa i l'altra, i al final som fans de les dues coses, no? Reivindiquem la batucada per el que portem a la sang, el que portem a les venes i el que reivindiquem, però a la vegada és una eina que ens ha servit per investigar d'altres llenguatges, d'altres maneres de treballar, i així crec que és el gran resum d'aquests 5 anys, no? Que descobrir per aquí. De fet, quan es va fundar Sound, la idea no era fer una batucada, era fer una companyia d'espectacles de percussió. Vull dir, llavors, com que estàvem una mica bloquejats, no? Al principi de, hòstia, és que començar de zero espectacles de percussió és molt xungo. Llavors vam dir, anem a fer una batucada, no? Per rendibilitzar, no, Núria? Exactament. Va anar una mica així, I com a artistes està sent, bueno, màgic l'aprenentatge i l'evolució de tot això, no? De passar de tocar instruments de percussió típics del Brasil o més coses tradicionals, el que concebem com una batucada, no? I després rebre aquests inputs de fora, no? De gent que s'ho miren amb una vista d'àguila, com és el Genís, no? Com és la Maria, que també en parlarem, que també ens està ajudant amb la direcció coreogràfica de Suma. Ostres, et donen una perspectiva que flipes, i com a artista et fa créixer moltíssim i et fa obrir totalment. Clar, jo vaig entrar, per exemple, no vaig ser al principi, però vaig entrar un any després de la creació del grup i era una batucada. Sí que és veritat que quan anàvem por ahí a concursos, trobades, ja... Ostres, que diferents que sou, que tal, que tot, no? Però jo, per exemple, jo no m'ho creia massa, jo era una més. Vull dir, no era realment conscient de que fèiem alguna cosa o apuntàvem maneres per fer una cosa una mica diferent. Bueno, us heu desmarcat, no? I una mica de la batucada tradicional, i això penso que és el plus que teniu. Sí. Batucades també n'hi ha moltes, no? Sí, moltíssimes. N'hi ha moltíssimes i molt bones, però heu sapigut trobar, i ja des del principi, no? Dius que ja potser ja hi havia aquesta idea, algo més, no? Algo més que batucada, està guai. Suma s'estrenarà a Fira Tàrrega, no? Esteu en el programa aquest de suport a la creació. Què implica això per vosaltres? Suport a la creació és un petit oasis, perquè ens entenguem, en la creació d'espectacles de carrer, de teatre de carrer, d'arts de carrer. Això el que implica és un ajut econòmic, una exhibició els dies de fira i un acompanyament durant el procés, que tant pot ser en residència. Nosaltres no utilitzem aquesta part perquè el CDC i tindrà un local amb molt bones condicions com tenim no fa falta, però si no, per aquelles companyies que no ho tenen els deixa un espai d'assaig, fins i tot un espai on dormir, i un acompanyament tècnic de producció, de distribució, de comunicació artístic, doncs, de l'equip mateix de fira, no? És aquest acompanyament per crear, no? Perquè en aquest país que tenim no es paga per crear, no? Sinó que nosaltres vivim dels bolos de després, i llavors trobar diners per assajar, per pagar tota la gent que treballa, per els mateixos intèrprets, actors que estan assajant hores i hores, és una cosa que és la precarietat del sector, no? De que això és una inversió que has de fer, per d'altres països això no passa, no? Per crear, i doncs ja està molt més estructurat la indústria, el mercat, perquè permeti això. I aquí tenim sort, per exemple, Fira Tàrrega o d'altres coproduccions, no? Per exemple, també ara el Festival Es Violet, que organitza la Valdufest Terri d'Àneu, també ens ha fet un cop de mà, i per exemple per Setmana Santa fem una residència creativa allà, que ens passem tota la setmana allà, i ells en aquest cas no ens donen diners, però ens donen espai per dormir, espai per assajar, una mica de material, etc. Paguen amb espècies, no? Paguen amb espècies. Ja hi havia anat a l'Es Violet. Allà havíem actuat. Es Violet i el d'Ençàneu també, que són dos festivals d'Esterri d'Àneu que per primer cop s'han sumat junts, no? Que no havien, són dos festivals del mateix poble, però s'han... Sumar esforços, diguem, per fer alguna més gran, diguem. Clar, perquè també estem parlant que és una producció gran, la que estem fent ara. Exacte. Vull dir, qui conegui Som de Secà, això és més gran.
És més gran, suposa més coses i per tant més procés, més infraestructura, més material, més despesa, més bla bla bla, pel que fa que aquest catxet o aquest pressupost de la producció sigui bastant elevat i aquí busques diferents maneres de finançar-ho. De finançament. Una és els festivals que et coprodueixen, d'altres el mateix grup que hi fiquen tens guardats, d'altres tu vens i el bolo ara i et compren a cegues sense saber què passa, llavors això és una confiança que t'ajuda a saber que hi haurà continuïtat. I Verkami, que també és una de les altres maneres de finançar el procés. Ara entrarem al Verkami, però abans jo vull saber més coses del Suma, que vinc aquí, vull arrencar el que pugui, no? A veure, quins instruments hi haurà? A veure, què podem esperar? Paelles i olles com a bagatela o no? Abans dèieu que no era una batucada tal qual, vull dir, o sigui, podem esperar instruments diferents, què es pot dir? Què es pot dir? Clar, de fet, ara que comentaven això de producció tan gran, jo estava pensant en què vol dir això, no? Com es tradueix? Clar. Dale. Ara mira l'aprovació del Robert. Clar, és que el Robert hauria d'estar aquí avui, realment. Robert, si vols, canviem, em fico aquí si vols tocar les tecles. No tens un micro aquí dintre? No ens deixa, no pot. Ja arribarà, ja. Si ens vols censurar, ens abaixes el micro i... Digueu fins on pugueu, ja està, ho entenem. Sin filtros. S'estrena al setembre. Jo crec que podem dir cosetes. Ara. Ara no en sent ningú, ni ens veu ningú. No hi haurà surdos. No hi haurà típic tambor gros, Sí, surdo. No hi haurà instruments de percussió brasilera, no hi haurà... Ens hem quedat sense coses, no? Sí, no hi haurà tamborins, que conegui de la guerra, no hi haurà repinique, no hi haurà timbes, no hi haurà gogós, doncs instruments així, i llavors ho plantem per una altra banda. Potser ja era una mica així, sí que mantenim els surdos, però els altres instruments ja eren diferents. I aquí fem això, anem a investigar coses noves. Per començar, és que és un espectacle que potser la música no és lo primer, 100%. Igual és un 50%. Fins ara s'han de ser que treballar a partir de la música, sempre, i aquí potser de cop ens veureu que no toquem bastanta estona. Exacte. Per algun gran seguidor de Sound que els conegui, veuran dir, però què fan que no toquen? Què foten ara? I veuran que ballen, que fan d'altres coses, no? Vull dir, hi ha tota una sèrie de llenguatges, però la dansa que ha agafat un pes molt important, que era una gran curiositat o inquietud dins del grup, dels intèrprets de ganes d'estirar. Sempre hi ha hagut unes coreografies i tota una estètica a la Sound de SK i aquí és un lloc per estirar. Instruments, per exemple, anem cap a dos bandes, cap a l'electrònica i cap a la tradicional. Són dos coses que hi entrem de puntetes, perquè no som experts ni en una cosa ni en l'altra. Utilitzem unes eines per fer lo nostre al final. Per exemple, de tradicional utilitzarem panderos quadrats, aquest instrument quadrat que toques amb una baqueta i tal. Hòstia. I un tabal també peruano, això té un nom que el Robert Legüero, perquè se ve a legües, se oye a legües. Això. És argentí aquest instrument. I cap a l'electrònica hi haurà un sintetitzador, un piano, hi haurà això que es veu molt amb la música en directe, aquests pads que fan diferents sons. Coses així, aquests serien alguns dels ingredients per la part musical. Hi ha algun tema de l'espectacle que es pugui revelar? Hi haurà un songo, hi haurà una bossa nova, m'imagino que no, perquè un reggaeton amb autotune, que... Una música molt variopinta. Clar, no trobaràs, per exemple, música afrollatina d'entrada no al 100%, que fins ara el tipus de música que es feia, no? La samba, el samba reggae, algo més llatí com la cúmbia o més afro. Tot això no. És més rock, més funky, més tradicional, més cap aquí. No, Robert, ho dic bé? Robert va dient que sí. I llavors cançons, hi haurà molta música nova i sí que potser hi haurà una cover o així o dos, però quasi tot serà producció, direcció musical de Mr. Robert, del mestre, que s'està currant unes partitures que són una bogeria. Clar, que com a batucada, això jo crec que és una cosa que hem d'explicar, no? Que anem en partitura. Saps? El Robert arriba i ens ensenya les partitures i toquem en partitura, no? I això és una cosa que crec que és xula d'explicar, no? Sí, perquè... està molt bé. No és anar picant i anar provant, no? La gent es deu pensar, mira, aquests es reuneixen allà al local, van picant i van provant. Tornem a començar. No és això, no és això.
S'ha d'explicar. I és també un espectacle més per 8, o sigui, seguint una mica la línia de posar pocs percussionistes, no? I amb un escenari, em sembla. Exacte, que una mica els ingredients principals és un escenari en forma del símbol de sumar, del símbol d'addicció, de més, que realment és una cruïlla d'un carrer per nosaltres. I nosaltres fem aquest espectacle damunt d'aquesta cruïlla, que són 2 carrers, que és un lloc de pas, i tornem al concepte, no? Un lloc de pas que volem de cop que la gent no passi i ja està, sinó que s'aturi i que ens trobem amb els diferents, no? Amb aquells que per casualitat passàvem per allà, no? Hi ha aquesta cruïlla. Una altra cosa que feia això és elevat, no? Perquè volem que sigui un mig gran format. Això al final vol dir que pugui veure més gent. I és damunt d'aquest escenari que fa uns 10 de llarg. O sigui, entenc que serà com 360 graus també, no? O sigui, el públic es ficarà entremig del... De tot arreu, exacte, es podrà veure per tot arreu. Una altra de les eines importants o elements importants és que sonoritzarem tots els instruments, tot anirà microfonat, també per aquesta cosa de que arribi més lluny i perquè, clar, hi ha coses electròniques que com... Queda estrany quan barreges lo electrònic i surt per un altaveu i en canvi l'altre instrument surt d'acústic, no? Llavors, els dos llocs han de sortir pel mateix altaveu, no? Els dos sons. I per això fem sonorització dels instruments, que això també és una gran investigació que haurem de fer. Micros... I a més, vull dir, si és un escenari així tan llarg perquè tothom ho senti bé, ojo, no és fàcil, això. Aquí ens creiem U2, saps aquella gent? Sí, sí, és el que he pensat en el moment, he pensat en l'escenari d'U2. Dic, hòstia, si gira ja serà l'hòstia. T'imagines la gent allà corrent, merda, que em xafa. La cruïlla marxa. Mig gran format, però tampoc tan gran. I després volem que sigui un espectacle de nit i treballar la il·luminació, també com un llenguatge nou, que creiem que li pot donar una estètica, una sensibilitat, un clima, un ambient, una atmosfera molt especial. I aquests són una mica els ingredients principals, aquests instruments, que la dansa augmenta, escenari, 360 graus, sonorització i il·luminació, que són una mica els pilars una mica de l'espectacle. Déu-n'hi-do, han descrit bastant, ens han avançat moltes coses. Una mica la idea ens la podem mica fer, però... Molt bé. I bueno, dèieu que, a veure, heu llançat un Verkami, no?, fa uns dies, voleu aconseguir 5.000 euros, com va, què fareu amb aquests diners, etc. El vam llançar el dia 27, coincidint amb el Dia Mundial del Teatre, 27 de març, i estarà actiu fins al dia 5 de maig, 40 dies. A veure, ens pensàvem que la gent aniria... O sigui, que hi hauria un punx més inicial, però tothom sap que la gent va a última hora. Sí. Amb la qual confiem 100% en que ho aconseguirem, segur que ho aconseguim. Estem apretant a les famílies, amics, coneguts, enviant spam tot el dia. Jo ara estava pensant, encara no ho he fet. Jo tampoc ho he fet, però ho he fet. Tenim molt temps i segur que ho aconseguirem. A veure, que a mi també té aquest punt bonic, perquè a part de demanar diners a les 3 Fs que diuen, no? Friends, Family and Fools, no? A part de demanar diners, el procés és xulo de com fas família, no? De cop la gent forma part del projecte, s'ho sent seu, altres hi ha aquestes recompenses, una d'elles, no?, que invitem a la gent a que pugui veure un passe, un assaig, ens puguem trobar. Vull dir, aquest punt, que a part que no és demanar diners perquè sí, sinó és també anem a fer equipo, no? Anem a fer equipo amb tota aquesta gent que sempre ens ha seguit i sempre ens ha donat molt suport, perquè si una cosa té Sound de Secà és que no són sols, Sound de Secà, sinó que hi ha tota una família enorme d'entitats, col·laboradors, amics, etc., que sempre estan a punt, i ara que moment amb aquesta gent els hi demanem un plus, igual que nosaltres fem aquest plus amb l'espectacle més gran, doncs també amb aquest plus, però crec que serà xulo el procés de fer-lo per això, no? Perquè de cop ja viuran el procés, els explicarem com va, tindran, no? Fas una mica més així de família, que és la idea també. Molt bé, i quines recompenses hi ha? Perquè he vist no sé què, pilona... Sí, les pilones, arrencareu les pilones aquestes que han posat aquí a Cervera. N'hi ha poques. Columpio. Però això hi ha tantes pilones! Ara entens, Per cada recompensa una pilota. No, vam posar noms del carrer noms de coses del carrer per una mica situar, però també per despistar una mica. A veure, recompenses. Tenim... Hi ha un gran ventall, que van des dels 10 euros, em sembla, o 15, fins a... Fins a 1.500, que seria un patrocinador, diguéssim. Amb les avantatges de que el logo apareixeria a tot arreu, no? Tots els materials audiovisuals i gràfics de l'espectacle. Però sí, des de 10 euros tota ajuda és superbona, vull dir que no... està tot superbé.
Recompenses que tenim, per exemple, un pòster que el tenim en format digital i en format imprès i que el dedicarem a tots els membres de la companyia, un fons de pantalla també que l'enviarem a tothom, tenim una samarreta exclusiva també per mecenes, una recompensa xulíssima que ens fa molta il·lusió és Això estarà guapo. un calendari amb 12 mesos i 12 interpretacions de 12 artistes que tenim a la vora del concepte de sumar, no? I de la interpretació del símbol lliure i exclusiva de cada artista. Bueno, el vídeo ja era una mica artístic. Sí, el vídeo era una mica ja... És allò... Jo m'esperava també, pues, a veure, quan surten els tambors? I no. Descol·locaré una mica el personal aquí. Sí. Aquí es treballarà una mica això, però és un risc que s'està agafant per part de la companyia, no? Que són al final qui he volgut tirar per aquí, això és un risc. Però també hi ha la recompensa de vindre a la prèvia. Exacte, no? farem el dia 10 de juny, fem una prèvia aquí a Cervera i també serà exclusiva per mecenes i hi haurà una mica de feedback, farem una copeta mentre xerrem amb els mecenes i serà molt bonic. Què més? També hi ha una opció on oferim un taller de percussió corporal, dansa una mica a mida, no? de qui vulgui col·laborar amb el taller. Tenim també una recompensa que és una actuació que podem oferir i si no més que la nostra música, doncs també hi ha una opció que és aquesta. No sé si em deixo alguna cosa. Hi ha un pack amigos o alguna cosa així, no? Sí, el pack de 120 euros, de fet, Estava mirant. Exacte, és un pack per fer-ho amb 4 amics o 4 familiars o 4 el que sigui. Feu el vostre combo. No, 4 entrades a assaig obert amb 4 consumicions. Exacte. Molt bé. Clar, 4 pòsters de l'espectacle. Exacte, pots triar el que vulguis, samarreta, calendari o el que vulguis i tens un petit bé. descompte, que no passi ho paguessis individualment. Vale. Que ara no recordo, quedaré molt malament, però em sembla que són 10 euros de descompte, 5, no ho sé. Clar, són 120 euros, Un petit descompte. entre 4... descompte, molt bé. Està bé, està molt bé. Sí. És un pack. Recordo que quan formava part de Sound que Que no fèiem ho has dit encara, Roger, no ho has dit encara, jo ho estava esperant. No ho havia al dit? principi, ha dit, quan començàvem He el parlat grup... potser en primera persona en algun moment, molt perquè se me'n va una mica... com és? Molt discretament Sent ho ha molt dit. seu, com és? Sí. Tu hi eres al principi. Sí, sóc un dels fundadors. Xapita. No tothom ho pot dir. Bueno, I el Robert? Sí, el Robert també. Recordo de quan formava part, no, que fèiem aquells intensius de 8 hores d'assaig i fins i tot més, no, en cap de setmana, dissabtes, diumenges, això encara se fa o què? Clar, a veure, tot això que m'ha explicat implica moltíssimes hores de dedicació dins i fora del local d'assaig. És a dir, ara hi ha també tot un seguit de diguem-li comissions, diguem-li departaments del que seria una mini-empresa que estan funcionant individualment i en conjunt, com serien la part de comunicació, més tema administratiu, distribució a tope de bolos, un munt de gent que està implicada, som nosaltres mateixos els que fem tota la feina, no? Us repartiu la feina. Però clar, a part de tota la feina dels assajos hi ha molta feina, però sí, els assajos, estan sent intensitos. Diguem que segueix havent dit moltes hores, però ara més organitzades. Sí. Això també, Ara tu saps quan comences i saps quan acabes. Això Saps que sí. potser abans era com... I ara tens un calendari des de fa un mes que ja veus allà tots ficadets i tot. Exacte. És potser cap on hem seguit treballant. La puntualitat no és el que era, ara intentem, som bastant puntuals. En punts, i jo ja hi ha un fuet, un làtigo allà a l'entrada i qui... €1 per cada minut que fas d'ara, I si diu que a les 8 s'acaba l'assaig, a les 8 en punt s'acaba l'assaig, i si es pot una mica abans. O sigui que això és molt d'agrair, Sí. Això és molt d'agrair. És que al final són molts anys i moltes hores i si no fas coses d'aquestes, això crema. Suposo que heu viscut en algun moment de procés que al final acaba cansant i si no fas coses així, que té coses bones i coses dolentes, no? Perquè al final l'impuls aquest de venga, no, passa hores, té un punt motivacional i això molt xulo també. Sí, però també hi ha un moment que pots arribar a cremar. No ho pots mantenir. No pots mantenir molt temps, tampoc. Jo tinc una pregunta. D'ara fins al setembre que estrenareu, seguireu fent bolos? Sí. Altres bolos, Clar, això per exemple és una cosa que m'ha après en Possé. Possé què va passar? Vam estar creant l'espectacle a l'estiu, que és quan més bolos tenim, i crear i fer bolos a la vegada va ser el Rosari de l'Aurora. Per molt bé que acabés anant l'espectacle i això, el procés va ser moltes hores de suor, de llàgrimes, de sang, de tot. Perquè és un procés dur. I ara m'ha après a fer això a l'hivern, a l'hivern-primavera, i per tant una mica és que quan s'acabi el procés de creació comenci l'estiu. O sigui, l'espectacle realment el tindrem el 10 de juny, que és quan hi ha aquest passe, no?
per a mecenes. I llavors a partir d'aquí és perquè puguem fer bolos tranquil·lament sense que cavalguin. Ja estarà creat, ja estarà creat. Exacte. I llavors que rodi una mica, que acabi de polir, per a fira ja anar redis. Vale. La dedicació que implica Sound i la dificultat també alhora, no? Fa que m'imagino que una de les coses que us deu costar més és trobar gent que pugui seguir el ritme de Sound. Ha quedat bé aquesta analogia, eh? No l'havia preparat, eh? El ritme de Sound, eh? Total. És que el ritme de Sound no és fàcil. Vull dir, jo com a novato de Sound, i que tampoc... Jo sempre he dit que el peu dins, peu fora, amb Sound és algo que veus, no? Que, hosti, però al final porten, que són ja 12 o 13 anys. Sí, 13, quasi bé. No? 2009, clar. 2009. Octubre de 2009. Sí. Això que són 13. 13, sí. 13 anys, amb cada dissabte i més que no pas dissabtes i tal, i al final és un ritme Sound heavy, no? Sí. Però bueno, com que per sort Sound de Secà ja va tenir els seus fruits a nivell empresarial, no? Ja no és una entitat a l'uso, sinó que ja estem mirant de fer cooperativa, a nivell empresarial doncs fer un pas més sòlid, doncs ja una mica la gent ja s'ha preparat les seves vides. Exactament. Per Sound, què vol dir això, no? Que tu de Sound només no pots viure, perquè són molta gent i al final hi ha els diners que hi ha, o es genera el que es genera, no? Llavors tothom està en cert tipus de feines que ja sap que els seus jefes o qui siguin, ojo que potser hi ha bolo de tant en tant i t'hauré de demanar el dia lliure, no? I això és algo que tothom que treballa Sound doncs, ja ha hagut de fer la seva feina individualment amb les seves altres feines de potser tinc bolo, que ho sàpiguis, i que així ja s'acceptin, i això també suposa doncs, tipus de feines i tal. Però diguem que ara potser és més fàcil que en una altra època, m'atreviria a dir fins i tot. Sí, depèn del tipus de vida que tinguis justament, exacte. Perquè està tot molt calendaritzat, no? Exactament. Clar, ja no segem en caps de setmana, segem entre setmana. Exacte. No, això és un gran... És feina, no? Llavors, un gran cap de setmana, un dia del senyor. Sí. O bolos. O bolos. Esperem tenir molts bolos, exacte. Sí. I finalment, què diríeu als que diuen que la percussió no és música? Putrum, soroll. Sí, passe. Ens han dit, clar, feu soroll. Hi ha molta gent antibatucada, eh? Sí. Hi ha molta gent antibatucada. És que també penso que hi ha batucades i batucades, sí o no? És així, llavors... Una mica s'ha guanyat, també, l'etiqueta. S'ha guanyat, i va haver un sí, moment quan et molt donen boom de pel batucades. sac allà al concert, no? Que estàs en un festival o el que sigui i dius, bueno, va, ja porteu 20 minuts fotent la mateixa samba, potser que parem, no? O quan s'ha acabat l'espectacle, el que sigui, hi ha uns que van tocant, però ja està, ja s'ha acabat. Bueno, va haver un boom molt fort de batucades fa uns anys enrere, però bueno, ostres... Nosaltres, en aquest sentit, de que la música soroll, sí que tenim aquesta dificultat que ens hem d'explicar molt i molt bé. I que la millor manera d'explicar-nos, com algú que no ens coneix, que li anem a vendre un bolo, és que ens vingui a veure. No? Perquè és que volem que feu un correbàs d'aquí allà i que vingueu en Possé. Però és que en Possé toquem un ukelele, eh? Clar. Com que toqueu un ukelele? Ja, és que no, que em sembla que el que tu t'imagines no... Igual no sap el que estàs comprant. Exacte, i aquí tenim realment molta feina d'explicar-nos bé, no? Perquè això, batucada, que no tinc res en contra de batucades, però és que tenim alguns d'aquests espectacles que no ho són, per alguns que d'altres com el Sabor o així ho siguin més, saps? I llavors és un tema, no? Bueno, que és xulo, que costa molt etiquetar-vos potser ara mateix, no? Què sou, no? Exactament. Pels de música som teatre, pels de teatre som música i així anem, sí. Bueno, suma, no? Sou un mai millor dit. Molt bé, enhorabona. Bueno, moltes gràcies a Genís i Núria per haver vingut avui aquí a Botiflers. Esperem que pugueu sumar força mecenes al Verkami. Molts dinerons. Bueno, jo estic una mica afectat perquè ni convidant a Sound hem aconseguit que surti el Robert a davant de càmera. És l'hòstia, això, eh? Vine a dir una cosa, home. I estrenant l'estudi, no? Que per cert, enhorabona, moltes gràcies. Per aquest espai tan xulo que teniu. Doncs bueno, moltes gràcies. Molts èxits. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Gràcies. Merci. Fins aviat. Ho deixem aquí, però abans saludem els que creuen que deixar que Vox posi una paradeta al centre de Cervera és llibertat d'expressió. Aneu a la merda. Gràcies a tots per escoltar-nos, veure'ns, gràcies Robert perquè tot això hagi rotllat tan bé. Primer dia, no tenim gaire wifi, però ha anat molt bé. Provat amb nota. Aprovat amb nota i fins a la propera. Botis! Ens veiem per Sant Jordi, sí! Save the day! A les 8, carrer Guinea d'Ilda.